Bon dia, nens i nenes. Alguna cosa està canviant. Us explico. Abans, quan jo era petit, els vespres anàvem a la vinya a vigilar que no ens fotessin les eines, el xapo, el panar, l'aixada. Per què? Perquè la gent ens fotia les eines per anar a treballar. A les obres es vigilava que no ens fotessin els maons, la sorra, el ciment, perquè la gent no tenia calés per fer el mur, una paret, un sostre. I avui no. Avui la gent només roba capritxos. Telèfons mòbils, patinets, algun collaret. Fixeu-vos bé que el tipus de lladre també ha canviat. I sempre coincideix amb el tipus d'immigració que arriba. Uns venien a treballar, la majoria, i avui no venen a treballar. Avui ens venen a cardar de capritxo. Això és un fet que hem de pensar-hi i ho hem de tenir en compte, perquè quan arribin tots aquests que defenen els immigrants, els violadors i tot això, els hi puguem explicar. Tu, subnormal, quants magrebins tens a casa teva, per exemple? Vale? Quan veiem que el 70% de la gent que està a les presons catalanes, menor de 20 i tants anys, són tots, en aquest cas, magrebins, home, poder que ens ho pensem, no? Vinga, visca Catalunya lliure, xacots!